Punt final avui al Campionat de Catalunya d'Escacs per Edats, que se celebra a l'Hotel Palace de la Pineda. És una seu habitual ja de la principal trobada d'aquesta modalitat al país i que plega mig miler de participants provinents de 89 equips i que han posat a prova les seves habilitats. Les categories es divideixen per anys, des dels 8 i fins als 20. La competició va arrencar dissabte a primera hora i s'ha tancat aquest mateix matí. La cita ha comptat també amb activitats paral·leles, des de presentacions literàries sobre la temàtica a partides simultànies solidàries amb grans mestres d'Ucraïna.